És una història de l'evolució del llibre de falla des dels primers exemplars que coneixem, que daten de 1855, de 1850 a 1855, dels que són autor Bernat i Baldoví, un autor molt proper a tots nosaltres de Sueca, i com ha evolucionat aquest llibret fins a l'actualitat. En principi eren uns fullsols on apareixia només l'explicació i en el pas del temps han anat augmentant els temes que s'han anat incorporant al llibret, des de la relació de la comissió de festes, la foto de la fallera major, articles, poesies satíriques i poesies líriques en honor a les falleres, i després en les últimes dècades el llibret s'ha convertit també en uns contenidors culturals on es tracten tot tipus de temes culturals, tant relacionant en la cultura popular, en la festa i en les falles, com també en la cultura mayúscules, en altres aspectes de la cultura valenciana sobretot. N'hi haurà una vintena de panels, n'hi ha pues, des de les imatges dels poetes dels primers anys, que és molt interessant. N'hi ha després també al mig de la sala, el públic podrà veure també uns panells en uns mapes on s'aprecia l'evolució de la festa de les falles en la província de València i en la comunitat valenciana, també en Castelló i en Alacant, que n'hi ha alguns pobles que també fan falles. I mitjançant taques roges en els municipis podrà veure com des del 1856 fins ara aquest mapa va omplint-se de taques roges perquè són cada volta més pobles els que s'han incorporat a la festa de les falles. Estarà oberta pel matí per la vesprà, de 11 a 1 pel matí i de 6 a 8 i mitja de la vesprada, i així podran veure primer llibrets que possiblement la gent que tinga menys de 40 anys pues, no els hagi vist mai ni pot ser que tampoc tingueren consciència de que existien, i després podrà veure com han anat evolucionant els continguts de llibrets en els últims 150 anys.